L'àrea d'infraestructures de Roses, a través de l'empresa municipal Rosersa, aquests dies treballa en la rotonda de la piscina per posar en valor el patrimoni local. En aquesta rotonda ja fa temps es va col·locar el trull i la premsa que s'havien recuperat de l'antiga cooperativa La Bodega, coneguda col·loquialment a Roses com el sindicat. Després es varen plantar unes oliveres perquè juntament amb el trull esdevinguessin un testimoni de la importància del conreu de l'oli i el vi a la població. Ara, amb la construcció d'aquests dos murs de pedra seca, es vol arrodonir la decoració d'aquesta rotonda per fer valdre el patrimoni local i la importància que va representar l'agricultura i més concretament el conreu de les oliveres a Roses. Sí, des de l'àrea d'infraestructures i serveis, i en concret des de Rosersa, el que s'està fent és fer la construcció de l'interior d'aquesta rotonda, a la qual ja hi havia el trull i la premsa de la cooperativa que anomenàvem del sindicat, i el que volem fer és posar en valor el patrimoni antic de Roses, amb una part molt important com havia sigut d'importància per Roses, com era el tema de l'oli, i per això s'ha construït un mur de pedra seca que encara no s'ha acabat, queden 15 dies perquè l'acabin, i s'han plantat aquestes oliveres, a banda de dignificar una mica més l'entrada al Mas Oliva. Rosersa ja fa unes setmanes que hi treballa a la rotonda, però encara queden un parell més de setmanes per tenir enllestits els dos murs que s'hi estan construint.